Mira't el bé. A vegades sí. És que canvia molt, Clar. Perquè també vam Ens fan més tindre... grossos a tots. Em vaig tindre un que també vam tindre aquí un sopar. Sí. I... Qui hi havia? Fortabella, potser? Això! El Jordi. I no ho sabia que era ell. És molt simpàtic també. És regidor, molt És maco. molt simpàtic. És molt perfumós, també. Bueno, com va la cosa? Bé, aquí netejant. Sí? I va bé la botiga? Sí. Sí, bueno, me n'alegro. El meu tiet em porta molt bé. Que feu instal·lacions i tot això també, no? Si vols parlar amb el Entrem a No, saludar el només tiet, saludar, sí. saludar. Mira qui hi ha per aquí. Hola, com estem? Què tal? Oriol Amorós, d'Esquerra Republicana. Molt bé. Com esteu? Miquel Goita, de no sé on soc. Bueno, del comerç del barri, no? Home, i tant, des de l'any 40 estem. Des de l'any 40 estem? Era mon pare. Bueno, continuo jo. Tenen 73 anys, eh? Bueno, que vagi molt bé, que descanseu. Sí, no, 73. Sí, bueno, de botiga. del negoci sí. De negoci. Molt bé, molt bé. I com va la cosa? Espera, no el gravis, home, no ens podem. Què m'estàs fotent ja que surti a la tele? Sí. I faré propaganda i tot. I faré propaganda i tot. Ja veuràs. Molt bé. Amb vosaltres està també el Josep Xicat?